L'any 1700, el baró de Vidèc, conegut pels seus invents. El baró feia molts dies que tenia picat l'ull en trobar un sistema pràctic de posar el cul en remull. Passejant-se per Versalles va trobar la inspiració. Veient uns ànecs sucant el cul a un sortidor. Y más con la